L'oració, la pregària, en el doctor Tarrés, home, és parlar de l'oxigen de la seva ànima, és la seva vida interior, que és el motor de tota la seva activitat. És en l'oració on s'enforteix la meva ànima. I aprenc en la meditació que cal fer joiosament la voluntat de Déu i que tot el que s'esdevé és per tal que es pugui manifestar la glòria de Déu i tot sigui en benefici de la nostra ànima. Això de vegades ho oblido una mica, però gràcies a Déu tot seguit reacciono. Una cosa molt curiosa del doctor Tarrés és el següent, que és un home de pregària contínua i a la vegada un home, i ell mateix ho diu així també, sense falsos misticismes. Així com hi ha sants que han tingut gràcies especials, segons diuen, o d'aquestes revelacions, o bé sentiments molt profunds, ell de sentiments en té, però no es coneix que hagi tingut cap gràcia especial de la pregària. Però no l'ha deixada mai, i s'hi passava hores, hores de nit, de més a més. Això ho diuen els que el coneixen, mossèn Ventosa, allà a la casa sacerdotal, que a la nit el veies allà. La manera com deia la missa. Tothom està admirat de la manera, des de la primera a la Mercè, de la manera com deia la missa. Allò era una cosa que no era una cosa qualsevol, naixia de molt endins, no?